Alguna vegada heu jugat a bitlles? És un joc molt divertit i avui us ensenyarem a fabricar unes bitlles molt petites perquè les pugueu guardar en una capsa i així poder-les dur allà on volteu aquestes vacances. Comencem? Necessitarem pasta per a modelar de la marca Jovi, tèmperes de diferents colors de la marca Jovi, eines per a modelar de la marca Jovi, una caixa per decorar, un pinzell, un pot i uns escuradents. Primer de tot, escollirem en quina pasta volem treballar. Hi ha dos colors, el blanc i el terracota. Nosaltres ens hem decantat pel blanc. Tallem un tros de pasta amb una de les eines per a modelar de la marca Jovi i tot seguit amassem bé la pasta. És possible que aquesta pasta perdi humitat a mesura que l'anem amassant, però no patiu. Només cal que la mullem una mica amb aigua i així la podem seguir modelant. Per fer les bitlles farem primer el cos, que és una mica panxut, sobretot per la part de sota. Després li hem de fer el cap, que serà del tot rodó i una mica més petit que la resta del cos. Quan ja tinguem les dues peces, tallem un tros d'escuradents i el clavem al centre del cos de la bitlla perquè ens faci de columna vertebral. A continuació, clavem la bola a l'escuradents, humitejant amb aigua les dues parts perquè quedin ben enganxades. Ara, per acabar de fixar la peça, fem un xurret molt fi i l'utilitzem per envoltar la zona del coll. Amb una de les eines Jovi anem polint el xurret fins que quedi totalment fusionat amb la resta de la peça. Ho veieu? Ja tenim la bitlla feta! Amb un altre tros de la pasta farem la bola que ha de fer caure les bitlles. Quan la tinguem modelada, la deixarem assecar junt amb la resta de les bitlles durant un dia i mig, més o menys. Mentre es van assecar les peces, podem anar pintant. Agafem les tèmperes Jovi i comencem a pintar la caixa on aniran guardades les bitlles. Podeu pintar-la com vosaltres vulgueu. Nosaltres ens hem decantat pel color verd. Les tèmperes Jovi cobreixen molt bé superfícies com el cartró. Per això, aquesta capsa ens va perfecta per la nostra manualitat. En el centre de la capsa pintarem tres ratlles diferents perquè quedi més bonic. Primer fem una línia de color lila, després en fem una de groga i, finalment, una de color vermell. Recordeu de netejar el pinzell amb aigua cada cop que canvieu de color. La capsa ja la tenim pintada. Si ja tenim seques les bitlles, les podem començar a pintar. Amb el color verd, pintem la part superior. Després fem una línia d'un color diferent a la zona del coll. I finalment, acabem de pintar la bitlla de color verd. Oi que queda maco? Quan acabem de pintar les bitlles, podem pintar la pilota seguint la mateixa línia estètica que hem utilitzat per la resta de peces. Mira que xulo! Ara només cal deixar-lo assecar. Ja tenim les nostres bitlles acabades. Les podem guardar a la capsa i dur-les allà on hi vulguem anar. Recordeu que podeu pintar-les com més us agradi. A jugar, que l'estiu passa volant! Hem modelat la pasta Jovi per fer les bitlles. Hem fet el cos, el cap i els hem ajuntat amb l'ajuda d'un escuradents. Amb un xurret hem fixat bé les dues peces. Després hem fet la pilota. Hem deixat assecar les peces i hem començat a pintar la capsa amb les tèmperes Jovi. Després hem pintat les bitlles i la pilota amb els colors que més ens agradaven. Ho hem deixat assecar i després ens hem posat a jugar sense poder parar.